Hola, benvinguts i benvingudes al Debat Obert. Ja saben que en aquest programa el que volem és constituir una mena de tribuna en la que els representants dels diferents grups polítics que són presents al nostre consistori puguin intercanviar impressions sobre les principals qüestions que afecten en cada moment la nostra ciutat. Avui voldríem parlar bàsicament de dos grans temes. Primerament, de si cal o no procedir a la revisió del POM, del Pla d'Ordenament Urbanístic, que és una de les qüestions que es va suscitar en el ple del passat mes de febrer, de forma derivada, després ho explicarem, i en la segona part del programa, de l'adhesió de Terrassa al Pacte Nacional per Referèndum. En parlarem amb els nostres convidats. Avui tinc a la meva dreta el senyor Alfredo Vega, del Partit dels Socialistes. Benvingut. Bona tarda. El senyor Isaac Albert, d'Esquerra Republicana Més. Benvingut. Bona tarda, gràcies. El senyor Àlex Rodríguez, del Partit Popular. Benvingut, també. Gràcies. I a la meva esquerra, el senyor Xavi Matilla, de Terrassa en Comú. Hola. El senyor Miquel Samper, del PDeCAT. Què tal? I, finalment, el senyor Javier González, de Ciutadans. Benvingut, també. Hola. A propòsit de la modificació del pla parcial de Can Colomer, al ple de febrer el debat va derivar en una controvèrsia sobre si cal o no revisar el planejament urbanístic de la ciutat. La majoria de l'oposició, especialment TEC, Esquerra i la CUP, s'hi van mostrar a favor, i l'equip de govern, a través del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, va dir que el POM encara és una eina vàlida per continuar marcant el desenvolupament urbanístic de la ciutat. Es tracta d'una qüestió important perquè un POM és molt més que una ordenació urbanística, perquè d'ell en depenen moltes altres qüestions de caire social, econòmic, cultural, etc., fins i tot elements de tipus esportiu. Si els sembla, començarem pel senyor Alfredo Vega. Pensen vostès des del PSC que és o no prioritari procedir a la revisió del POM? Bé, jo el que diria que el que és important és tenir les causes, si s'ha de modificar, el per què. Vull dir, és veritat, jo penso que un POUN és un instrument de planejament urbanístic de llarg recorregut, també temporal. Vull dir que jo suposo que quan es va fer el 2003, en algun moment, doncs es parlava de 25-30 anys de vigència. No sé si és aquesta la vida, perquè tampoc sóc expert. Per tant, jo, una primera qüestió seria, sobretot, la major. Cal revisar el POM o cal revisar perquè realment hagin canviat tant les circumstàncies de la ciutat o realment perquè volen un nou model de ciutat? Això és la primera cosa que se m'acudeix. I el que sí que voldria puntualitzar determinades coses, no? Que encara que jo no sóc expert en temes de planejament urbanístic, però sí que algunes reflexions que penso que poden se les pot fer també qualsevol ciutadà. Jo penso que el POUN de Terrassa no era un POUN expansionista, en el seu concepte. Jo recordo d'haver-lo viscut en aquell moment i es deia una xifra de que el 60% era creixement interior, perquè eren una ciutat que també venien també d'una tradició industrial que havia de ser. Per tant, aquest és un element també, jo penso, no, ho dic de cara a contestar la primera que deia. També penso, i l'altre dia sortia en el ple, precisament penso que ho deia el regidor d'Esquerra, que en aquests moments és un planejament que no està acabat, ni molt menys, però sí que està iniciat. Vull dir, això té uns efectes. Vull dir, paralitzar un POUN té efectes en aquest sentit, perquè és un instrument que ja s'ha desenvolupat les fases de planificació i ja està pendent d'execució, que en aquests moments doncs, la majoria, en alguns no s'han iniciat, en altres sí, però que això comportaria, evidentment, en molts llocs, si realment s'arribés a paralitzar, arribaria a tenir conseqüències financeres molt importants. Aquí no parlem d'un milió ni dos, parlem de coses més importants. Per què se'n derivarien conseqüències financeres? Home, perquè hi ha allò del lucro cessante, si hi ha hagut ja una inversió, està planificat, hi ha hagut una reparcel·lació i està a punt d'això, evidentment hi havia un este constructiu, es derivaria. De fet, jo he fet aquest comentari en altres ciutats i tothom ha pensat algunes coses, però diu al tanto, que tocar un POUN, sobretot si ho vol restringir, és molt complicat. Un altre element que jo penso que també s'ha de tenir present, ja dic, jo no tinc una opinió formada, tampoc és la meva especialitat, però estic llançant també interrogants en aquest sentit. En el moment que inicies un POUN, si no recordo malament, hi ha una paralització, en principi d'un any,
que pot ser prorrogable a un altre, si no recordo. Per tant, paralitzar també un pont en un moment de recuperació econòmica, bueno, és una pregunta que també l'haurien de tenir molt present. Per tant, jo penso que primer hauríem de tenir clar on volem anar, realment, si hi ha aspectes d'aquest pont que potser ara s'han de replantejar, si són aspectes generals per abordar una revisió general, si són aspectes puntuals, que és un altre tema, vull dir, hi ha dos, tres zones, això perquè bueno, hi ha determinades... Hi ha una qüestió que en el seu moment, com a ciutadà, em fixava, era tot el tema mediambiental, jo penso que el pont de 2003 i que va sobretot a l'oest i al nord de la ciutat, menys al sud, que aquí sí que hi havia tota una sèrie... Però som també una ciutat compacta, que delimitava molt bé la protecció també a la natura, que després, políticament, aquí sí que s'ha fet alguna cosa a nivell de desenvolupament de l'anella verda i, per tant, aquest tema també està protegit. Per tant, jo no tinc una postura. També diria que ho pensem bé per aquestes qüestions, que a més, doncs, el pont és una càrrega també de treball important, vull dir, fer una revisió del pont requereix molts recursos, vull dir, això ho hem de tenir present, a vegades des de la política no sé si són del tot conscients de la càrrega també que el personal té i de què l'anem carregant i que tot segurament no es pot fer ni al mateix temps i en un mandat. Bueno, jo posaria aquestes preguntes, ja dic, no soc especialista, però a mi se m'acudeixen una mica perquè a vegades en una discussió de ple doncs segurament també és un moment que hi ha posicionaments i jo penso que determinades decisions han de tenir una reflexió molt més profunda. Molt bé, doncs. Ho deixo aquí. Li traslladem la mateixa pregunta al senyor Xavi Matilla de Terrassa en Comú. Els demano tots plegats intervencions el més breu possibles, atès que avui disposem de menys temps del que és habitual. Volem parlar de moltes coses importants i així serà també el debat més àgil. Senyor Matilla, és el seu torn. Sí, no... La pregunta era si s'havia de revisar el POU. La pregunta ràpida i curta, sí, però és cert que requereix una certa explicació. Jo crec que el primer és que podem caure amb la trampa de pensar que quan parlem del POU estem parlant d'una cosa molt complicada. I segurament a nivell instrumental ho és, però en el fons també es parla de coses relativament senzilles que defineixen cap a on volem o vol la gent que vagi a la ciutat, si s'han de construir més habitatges o menys, si s'han de fer més sòls industrials o menys, si volem mantenir el patrimoni o no, si volem mantenir el sòl rural o no. Vull dir que també, diguéssim, jo crec que està bé que fem un cert esforç de descentrar la discussió en temes que es poden discutir d'una manera bastant planera i bastant senzilla. Et deia que sí, que creiem que s'ha de revisar, i aquí coincideixo amb el senyor Vega, però també creiem que l'important és per què. I aquest és el tema clau. O sigui, s'ha de revisar, sí, és un document de l'any 2003, si anem 14, 15 anys enrere, era un context absolutament diferent. El document del 2003 és un document interessant, que en el seu moment va fer bones aportacions, però que el temps i tot el que ha succeït en aquests 100 anys, que ningú podia haver imaginat en aquell moment, l'ha deixat desfasat en molts sentits. El document del 2003, jo, així identificant de manera ràpida, crec que en aquests moments que hagin quedat desfasats hi ha un determinat objectiu que el document establia, i és que imaginava un desenvolupament de la ciutat per creixement. És cert que no era expansionista en termes de créixer més de sòl, però sí de construir molt. El dimensionat del POUM, no dic de memòria, eren 25.000 habitatges nous, nous sectors industrials. Vull dir que sí que hi havia un model amb un objectiu de fer, diguéssim, de créixer quantitativament. També hi havia un cert objectiu d'incrementar el valor de Terrassa com a capital, i aquest és una certa discussió, un model que tendia a desindustrialitzar i a terciaritzar. Vull dir, jo, des d'aquest punt de vista, creiem que s'ha de revisar. Plantejava una sèrie d'estratègies que s'han demostrat que no han sigut eficaces. Si, per resumir-ho, el POUM tractava territorialment dos àmbits. El perímetre, i si més o menys de memòria, el nord amb una nova franja d'activitats econòmiques vinculats a l'orbital, a Ponent, el cobriment del transversament de Ponent, amb sectors residencials de gran capacitat d'habitatge al voltant de 12.000 habitants, i al sud els sectors industrials, de Palau Nord, Palau Sud, l'àmbit de Can Guitart, i a l'est dels Bellots. De tot això no s'ha fet res. No entro ara a discutir les circumstàncies de per què, però ja sabem que la Riera no la podrem cobrir per la dificultat tècnica i econòmica que suposa, que la franja nord no ha acabat de funcionar, que el quart cinturó torna a estar en revisió, etc. I tenim un altre àmbit que és el central, pels àmbits de millora urbana, i d'aquests
el vapor gran que ja estava a mig camí i es va fer, amb la polèmica que ha suscitat després, però la resta de sectors també parats. Vapor Cortés, AEG, la part sud de Salabadrines i l'àmbit de Glòries Catalanes. No? Per tant, és un document que de les estratègies tampoc s'han desenvolupat i que el temps les ha deixat, diguéssim, en un lloc molt, molt complicat. I finalment, i aquí acabo la primera intervenció, creiem que ha quedat desfasat sí, per una qüestió, diguéssim, com d'essència o d'esperit. Vull dir, els documents urbanístics l'any 2003, en plena, diguéssim, èxtasi immobiliària de la plusvàlua, es fonamentaven en un concepte que tothom creia que per construir més millorava tothom, de la mateixa manera. I això es demostra que no és cert, que no per construir més habitatges, tota la ciutat o tot el conjunt social de la ciutat millora. Perquè es fonamentaven amb la plusvàlua. O sigui, els sòls que l'Ajuntament ha obtingut, els parcs que l'Ajuntament ha obtingut, que la ciutat ha obtingut, finalment qui els pagava era la família que pagava un habitatge amb un preu sobrevalorat. I per tant, hipotecat. I llavors hem tingut el problema de les execucions hipotecàries i els desnonaments. Per tant, l'essència instrumental, no, conceptual, que movia la lògica d'aquest creixement ha fallat. I això creiem que s'ha de revisar. I jo crec, i aquí sí que discrepo amb el senyor Vega, jo no crec que es tracti de paralitzar el POUM. Jo crec que en molts aspectes el POUM és el que està paralitzant la ciutat en aquests moments. El POUM en aquests moments té moltes afectacions, té moltes previsions, té molts sectors de transformació de sòls industrials o residencials, l'àmbit al voltant de l'AEG, que no només l'àmbit de l'AEG, sòls industrials que hi havia al voltant, els sòls industrials del sud del segle XX, que en aquests moments hi ha activitats econòmiques que funcionen, que necessitarien créixer, que necessitarien millorar i que no poden obtenir llicència en aquests moments perquè estan condicionats perquè hi ha unes previsions de transformació. Vull dir que o tota la franja de Ponent, també hi ha molts veïns que han posat de sobre la taula que hi ha vivendes, habitatges, que no poden fer obres de millora bàsiques perquè estan afectats perquè el pla del 2003 preveia que a la passeig de Ponent hi havia d'anar tot un conjunt de noves edificacions. Per tant, jo crec que el POUM en aquests moments està paralitzant. I, per tant, no és ben bé cert que, diguem, que obrir el POUM serà paralitzar la ciutat. És veritat que hi haurà una suspensió de llicències, òbvia, però també és cert que encara hi som a temps d'aprofitar un moment en el que l'activitat immobiliària i promotora de la ciutat no està en un punt àlgid i, per tant, és un bon moment per revisar. Senyor Isaac Albert, el seu company de grup municipal, Carles Caballero, va dir que cal replantejar aquest POUM perquè és impossible de complir en els propers 20 anys. És un dels arguments que vostès van esgrimir. Què en pensa vostè de tot plegat? Bé, jo recordo el debat de campanya electoral el 2015 en aquesta casa, que crec que gairebé tots els grups van coincidir de que el planejament urbanístic s'havia de... Si més no, se n'havia de parlar i s'havia de posar sobre la taula i si era possible obrir-lo. No? Jo crec que obrir un planejament urbanístic, si no saps com el tancaràs, o si no saps que el tancaràs millor que l'obres, és millor no obrir-lo. I sincerament, i sense ànim d'entrar en conflicte, jo no veig l'equip de govern suficientment fort com per entomar el que suposa obrir un planejament urbanístic i refer el planejament urbanístic de la ciutat de Terrassa. Ni políticament, ni en quant a model. Això no treu que sí que crec que el debat a l'entorn del POUM és necessari i indispensable. A més, jo, el Xavi deia que és una cosa, en el fons, bastant més senzilla, però jo crec que sí que és el marc que dibuixa la ciutat. I que moltes vegades parlem de polítiques i socials, econòmiques, esportives, culturals, i totes, d'una manera o altra, van vinculades al planejament urbanístic i al planejament que tenim de la ciutat. No? És evident, el planejament que tenim en aquest moment creiem que no es desenvoluparà en els propers, no sé si 20 anys, però en els propers anys gairebé segur que no. No? Però, a més, jo crec que el 2017 no és el 2003 i que jo crec que hi ha variables que s'han de posar sobre la taula. No? I nosaltres creiem que s'han de posar amb tota la fotografia. Si parlem molt del planejament urbanístic, ara aquest últim ple vam parlar de Can Colomer, un dia parlarem de la zona nord, l'altre dia parlarem dels Vellots, parlarem de la zona sud, i jo crec que és bo agafar la ciutat, el planejament de la ciutat, i analitzar-lo conjuntament. Perquè si no, en el fons no trobem solucions, sinó no, anem fent pedaços sobre una base que segurament no respon a les necessitats que té en aquest moment la ciutat. Nosaltres som defensors de recuperar una mica espais industrials a l'interior de la ciutat, i jo crec que aquest és un tema i és un debat interessant i pertinent que haurem de tenir en algun àmbit. L'any 2003 i anteriorment vam decidir
treure la indústria, portar-la fora de la ciutat. A fora de la ciutat no l'hem posada i ens hem quedat sense indústria. Segurament seria bo tornar a recuperar amb un altre perfil d'indústria, amb un altre model d'indústria, espais interiors de la ciutat que tinguin presència industrial. I això crec que també és interessant. Parlaria, per exemple, a l'entorn de l'AEG. No? O sigui que hi ha diversos temes a l'entorn del planejament que jo crec que sí que hem de ser capaços de començar a parlar-ne, fins i tot abans d'obrir el meló del planejament urbanístic. És cert que ara, en el darrer ple, vam aprovar definitivament el de Can Colomer. És cert que l'urbanisme està molt reglat, que genera drets, que modificar segons quins planejaments té repercussions econòmiques molt importants pel municipi, però també és cert que molts d'aquests planejaments no s'han posat en marxa, aquests plans parcials no s'han desenvolupat, la qual cosa, alguns no s'han desenvolupat. Jo crec que tots estan iniciats. Jo crec que és un bon moment de poder tenir el debat amb la propietat, perquè la propietat fins i tot podria estar interessada en modificar algunes condicions, i aquest és un debat que hem de tenir amb absoluta tranquil·litat, perquè creiem que és pertinent. I acabo amb una reflexió que feia el senyor Vega i que el Xavier també apuntava. És cert que aquesta ciutat va fer una aposta molt clara per la ciutat compacta, per no devorar sol. Tenim un terme municipal molt gran i el tenim ben protegit. Però una cosa és no ser expansionista i l'altra és no créixer. O sigui, el planejament urbanístic, si el portem a la màxima expressió, si fem els càlculs de la màxim desenvolupament, ens anem a una ciutat... Aquí hi ha diferents dades, i no ens acabem de posar d'acord. Però jo crec que ens anem a una ciutat de 250.000 habitants tranquil·lament, i això és una ciutat molt, molt, molt gran. No? En un moment on això encara no és possible, jo crec que és bo, com a mínim, posar-ho sobre la taula. Perquè si esperem que la dinàmica, que el motor torni a posar-se en marxa, home, tenim una ciutat que té capacitat de créixer. I això, el debat és aquí. Volem créixer més? Volem créixer d'aquesta manera? No sempre créixer és positiu, diguem, no sempre. No, no sempre. Volem arribar a ser Aquí hi havia alcaldes, el senyor Royes i el senyor Pere Navarro, que ells deien que la seva obsessió era ser la segona ciutat de Catalunya. I nosaltres sempre hem dit que no volíem ser la segona ciutat de Catalunya en nombre d'habitants, sinó que volíem ser la primera en qualitat de vida. Jo crec que això és un eslògan i ho compartiríem tots. Però aquest és el debat. Per viure bé, segurament no cal créixer més. Senyor Miquel Xàmper, quin és el punt de vista del PDeCAT, que, recordem-ho, forma part actualment de l'equip de govern? Bueno, a mi, jo penso que, d'entrada, crec que és un tema que, malgrat doncs, les intervencions que van haver-hi l'altre dia en el ple, per lo que jo estic escoltant, jo crec que pràcticament estem tots d'acord en que realment doncs, fan falta canvis. Ara apuntava l'Isaac, i és veritat que crec que en aquesta casa, en un debat que vam fer, tots vam coincidir en aquell moment els portaveus en què el POM s'havia de revisar. Dit això, crec que, i jo no sóc expert tampoc, que hi ha diverses maneres de revisar un POM. Fent la modificació total del POM i fent modificacions puntuals. No? Estem a mitjan de mandat, això és una evidència, i penso que hem de trobar un punt d'equilibri entre la real necessitat, que penso que tots comulguem, d'introduir canvis, en portar-ho a terme quan i com. I respecte del com, també, ara ho deia, i també de forma encertada l'Isaac, que quan deia que no hi ha prou fortalesa, el que està dibuixant és que estem en un escenari on el govern no té majoria i un escenari on dissenyar un document d'aquestes característiques, que per tant, i això ho ha dit moltes vegades el senyor Matilla, és un document no tan sols urbanístic, tu ho deies al principi, sinó que dibuixa una transversalitat de ciutat enorme, seria molt complicat fer-lo ara. És a dir, imagineu-vos les discussions que ho imagini el públic que tenim en coses molt més menors. Imagineu-vos que haguem de discutir doncs, el contingut d'aquest POM. No? Per tant, aquesta manca de fortalesa política que deia l'Isaac Albert es tradueix en que, clar, els consensos necessaris per tirar endavant un projecte d'aquestes característiques han d'estar molt trabats políticament, molt estudiats i tenir les coses molt clares. Tant de bo que siguin capaços d'arribar a poder-ho fer, no? Jo em consta i sé que l'àrea 1 de l'Ajuntament està en un procés de recabar aquesta informació per tal d'anar elaborant aquestes modificacions puntuals. El senyor Matilla també n'en parlava, per exemple, els temes industrials. És veritat, quan es parla de Can Guitart hi ha un disseny que a dia d'avui és inviable, no es pot dur a terme. Li afecta, per exemple, el cobriment de la riera,
que no es pot fer per un tema purament econòmic, faig un parèntesi, el tema de la crisi que hi ha hagut des de l'any 2007, doncs fa que sigui d'impossible compliment, pràcticament, aquest POM, no? I, per tant, això és el que legitima i força la necessitat de realment anar introduint canvis, perquè és un POM que està dissenyat, doncs, perquè ens entenguin, per quan es lligaven els gossos amb llonganisses, no? I ara es lliguen amb filferrets ben petits, no? Per tant, jo crec que hi ha consens en què hem d'introduir canvis, però jo penso que hem de tenir molt present que és abordar un repte polític a dia d'avui complicat, on tots plegats hauríem de fer un esforç molt important de cessió, de generositat, per arribar a aquest punt d'encontre on no hi guanyés ningú, sinó que hi guanyés la ciutadania. Per tant, és un repte complicat. Jo penso que... Jo crec, des de, insisteixo, la meva manca d'expertesa en el tema, que crec que hauríem d'iniciar ara una fase de recaptació d'informació, de projectes de cada una de les forces polítiques, de suggeriments de cada força política, de com veu Esquerra, com veu el PP, com veu Terrassa en Comú, Ciutadans, el PSC, nosaltres, doncs, per exemple, el tema industrial. Com redefinim el créixer cap a dintre, que és un concepte molt maco, però que s'ha de dur a terme, i començar aquest debat entre nosaltres, tenir tota la informació, i penso que és un projecte per dur a terme en el següent mandat. Seguim aquesta primera ronda d'intervencions. Senyor González, quin és el punt de vista de Ciutadans? Abans de res, m'agradaria fer una aclaració. I no és que m'agradi corregir el moderador, però qui va provocar el debat en el ple va ser Ciutadans, i fins aleshores, tant Terrassa en Comú com Esquerra Republicana com la CUP es mostraven tebis, no?, en entrar i en obrir aquest debat. Dit això, es parlava de Can Colomer, llavors va anar derivant el debat. No? Sí, bueno, perquè ho vam provocar nosaltres, sí, sobretot. D'acord. Dit això, home, no comparteix aquest... L'equip de govern dirà que és un discurs de responsabilitat, però sembla el discurs de la por, moltes vegades que denuncien aquesta mena de discurs per part d'altres partits. No? Dic que hi ha problemes, dic que pot ser un problema, jo estic més d'acord amb el que ha dit el Matilla, en el sentit de que el que és un problema és no parlar-ne. Jo penso que tenim una oportunitat, no sé si històrica, doncs de que un proper POM, o si més no, obrir aquest debat per estudiar a veure fins a on podem arribar, doncs aquesta oportunitat que tenim de que aquesta visió de ciutat sigui més plural, doncs es dona ara aquesta oportunitat. I jo penso que més enllà doncs de tenir por precisament d'incorporar aquestes visions, jo penso que això donarà una visió més integral a la ciutat i de més futur, si mirem cap endavant. És pertinent o no és pertinent? El que, des del nostre punt de vista, no és pertinent és anar de pedaços en pedaços, corregint o aprovant o entrant en una dinàmica que ens fica a l'àrea del senyor Marc Armengol, d'anar de modificació puntual en modificació puntual sense saber a on anem. Nosaltres ja vam plantejar en l'últim ple que no seríem còmplices d'anar endavant d'aquesta política i no participarem mai més, que no busquin en nosaltres cap suport per continuar fent unes polítiques que són unes polítiques de pedaços. Terrassa, se li ha quedat el POM, doncs el POM de Terrassa és anacrònic per moltes raons que s'han donat aquí. Hi ha dues qüestions que són fonamentals, que també ho ha apuntat molt bé el senyor Matilla, que és que moltes empreses doncs tenen moltes dificultats per fer de determinats desenvolupaments, doncs perquè estan afectats per unes modificacions d'un plantejament urbanístic que no es donarà a terme. També els particulars, per altra banda. I d'altres qüestions. És per aquest motiu que nosaltres pensem que compartir aquesta visió de ciutat, que en el nostre cas va més en la línia dels plans de millora urbana, compartir aquesta necessitat amb la resta de grups i pensar i reflexionar en que tenim una oportunitat històrica doncs de fer una ciutat més consolidada, més integral i amb més futur, tenint en compte la diversitat política que hi ha en el ple de l'Ajuntament, doncs penso que és un debat que no hem de defugir. Molt bé, ens queda per sentir l'opinió del Partit Popular en boca del senyor Rodríguez. Sí, bueno, a mi m'agradaria fer un exercici de modèstia amb el tema del POM. No sé si s'ha dit o s'ha explicat,
perquè ens entengui qui ens estigui veient, no? És el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. I des del Partit Popular considerem que és un document eminentment tècnic. No sé fins a quin punt la visió política, després per construir una ciutat, sí que és veritat que hi ha l'element polític, però òbviament és un document amb un contingut tècnic importantíssim. És un document que, com ja s'ha dit, és de l'any 2003. És un document, com també s'ha dit, doncs, que s'ha quedat anacrònic. Jo crec que no s'ha quedat petit, sinó que li ha quedat gran a Terrassa. Era un document que es va fer l'any 2003, quan es tenia una idea per part de l'alcalde d'aquell moment, compartit entre el senyor Rogers i el senyor Navarro. S'anava cap a una ciutat de 240.000 habitants, quan això no ha sigut, no s'ha donat. Ens han quedat en 216.000, 217.000 habitants. A dia d'avui es va dissenyar un projecte per tenir una ciutat de 240.000 habitants que no hem arribat, no s'ha donat. Per tant, s'ha de modificar. I no ho diu el Partit Popular, això ho van dir tots els partits polítics durant la campanya de l'any 2015, que no va ser en aquesta casa, haig de corregir els meus companys, va ser un debat que es va tenir al Vapor Universitari. Si no recordo malament, jo vaig poder assistir com a públic. Però aquí es va parlar també. Aquí es va parlar també, però... Més de passada, potser, però... El debat més concret sobre el pont va ser el Vapor Universitari, que a més va haver-hi participació d'enginyers, arquitectes... Exacte. Llavors ja es va tractar molt aquest tema i tots els partits polítics que van anar a aquell debat coincidien en que s'havia de reformular el pont, perquè era un document que ja no era actual. Ara, a les manifestacions o les últimes manifestacions de l'equip de govern del PSC i del senyor Armengol, l'altre dia va dir que era un pla perfectament vigent, el POM, i això sí que és veritat que a nosaltres, al Partit Popular, ens va sorprendre aquest qualificatiu per part del senyor Armengol, perquè entenem que, en tot cas, no és vigent, no és la mateixa ciutat que tenim ara, la Terrassa de l'any 2017 no és la mateixa Terrassa que es volia fer a l'any 2003. Per tant, què entenem nosaltres? Que la norma sempre s'ha d'adaptar a la realitat de la ciutat, qualsevol norma, sigui el POM o sigui, per exemple, la norma... La realitat... No, i després parlarem de referèndum i explicarem per què no s'ha... No, i després parlarem de referèndum i explicarem i donarem la visió de per què no s'ha d'adaptar, perquè la realitat de la ciutat és una altra. Això ha passat també amb la plusvalia, que és un tema que ara també està candent i que la setmana passada el Partit Popular va presentar una proposta de resolució acordada per tots els partits, i tornem a agrair el treball. I ara el govern central adaptarà la norma de la plusvàlua per adaptar a la realitat... És el que deia David fa 3 anys, que li demana als ajuntaments. Correcte, però... I és el que la pot canviar. S'ha de fer ara i... Són mers espectadors. Vinga, jo no l'he tallat a vostè. La norma sempre s'ha d'adaptar a la realitat, sigui quina sigui. I el POM, ara mateix a Terrassa, no està adaptat a aquesta realitat. I per tant s'ha de modificar... I no perquè ho digui el Partit Popular o Terrassa en Comú o Ciutadans, perquè ho van dir tots els partits polítics l'any ja 2015. El que no podem fer ara, per part del PSC, és un exercici d'irresponsabilitat i de tirar enrere allò que deia el 2015 quan ens anava la campanya. S'ha de mantenir allò que es diu i s'ha de fer en tot cas. És una qüestió tècnica, evidentment la voluntat de reformar-lo ha de sortir de la política i coincidim amb el senyor González. Ara mateix, amb 7 formacions polítiques a l'Ajuntament de Terrassa, seria un gran moment per demostrar que hi ha, en tot cas, una coincidència política o una voluntat política unànime de reformar aquest document. Encetem, si els sembla, una segona ronda d'intervencions a propòsit d'aquest tema. Els demanaria que fossin breus, 2 minuts per cada intervenció, sisplau, que després entraríem en l'altre bloc, que és el del pacte pel referèndum. Senyor Vega. Jo determinar les coses que s'han dit aquí i que penso que no tenen a veure amb la realitat. No hi ha cap por, no hi ha cap por, però jo penso que a mi em van ensenyar allò que el que no sabe d'on va, cualquier camino puede ser bueno. Jo he començat dient... Governeu vosaltres. Això de que no sabe d'on va, Alfredo... 35 anys. 38. No. Que és delatador. Primer, el que vostè deia, un pla urbanístic no és un pla de 10 anys, s'ha ralentitzat. Con això no vol dir que no s'hagi de modificar, si s'ha de modificar total o parcialment. El de l'altre dia que vostè diu no votaré més era adaptar el compliment d'una sentència. Vull dir, el que es va votar allà era el compliment d'una sentència. Jo el que ningú ha contestat, perquè jo he començat dient, si volem canviar, una de dos, o tenint unes circumstàncies que han canviat totalment, o realment volem canviar el model i que algú defineixi quin és el model. Jo he escoltat per aquí alguna afirmació. Jo penso que Terrassa es definia com una ciutat industrial i de serveis.
per mi aquest model encara continua sent vàlid. Per mi, sí, no sé, ja dic vostès, però jo el que no he sentit, he sentit manifestació de que hi ha empreses que és un corsé. Jo no sé quines empreses, i em poden dir les empreses, jo prenc nota de per quines empreses el POUN és un corsé. Però el que sí que m'agradaria que aquelles grups que, a més, això poden tenir, dir, mire, és que el model que dibuixava aquest no és. El model ha de ser així, així i així. O és que tenien unes circumstàncies, perquè un poc les circumstàncies, és veritat que ha vingut una crisi molt forta i que això ha rebaixat expectatives en moltes coses. Però jo entenc que un POUN és un instrument de planificació i en aquell moment, el 2003, es definia com un document que dibuixava la Terrassa pels propers 25-30 anys. No és un document de 10 anys. No ser que hi hagi... Depèn de les circumstàncies. Depèn de les circumstàncies. Tu pots preveure 25 anys. Jo el que vull dir... Jo no he dit que no és això, però dic... Escolteu, i penso que hi ha sortit opinions molt assenyades, també. Mirem a veure si és que el model no ens serveix, però diguem per què no ens serveix. Si és que les circumstàncies han canviat tant, perquè ara segurament ja es torna a reactivar també una expulsió, per dir-ho d'alguna manera, demogràfica de l'àrea metropolitana cap a l'exterior, també. Vull dir, les circumstàncies, hem tingut un parèntesis, mirem a veure. Jo el que dic també, he dit dues coses, no? Que al tanto, perquè un POUN, i el senyor Matilla, que coneix millor el tema, millor que jo, parlava d'aquesta paralització, que pot ser d'un any o d'un mes un, si és el global, i paralitzes tota l'activitat en un moment de recuperació. L'activitat no. O sigui, paralitzes l'acció urbanística, però les activitats continuen. I vostè sap que es paralitzen els permisos i tot això en aquest any, que pot ser 1 o 1 més 1. La segona, que tenim un POUN que està iniciat, però no està desenvolupat a nivell executiu. Però això té lucro cessante, també, i té repercussions que l'altre dia. Són tres possibilitats, o no? Jo també... Però és una circumstància inevitable. Quan fas una aprovació inicial, hi ha dos documents... Sí, però cada moment... Jo la pregunta que estic fent, senyor Matilla, és si el moment és l'oportú. I una pregunta que crec que és molt pertinent, que el senyor Isaac apuntava, posava una mica l'accent si l'equip de govern... No. Com es tanca un POUN que necessita majories qualificades? Si no recordo malament... és una majoria qualificada. Al tanto, perquè a vegades hem de planificar orientant no només a les idees, sinó també als resultats. I em sembla una pregunta molt pertinent. Ho deixo aquí. Era una afirmació. Sí, però... Era una afirmació. Sí, però molt pertinent. Però precisament per això, senyor Vega, si no és tan important la complexitat instrumental, que sí, sinó la substància que hi ha al darrere. O sigui, que l'equip... I aquí jo crec que el PDeCAT ho té més clar que el PSC, sincerament, pel que us he escoltat. El PSC hauria de saber quin model de ciutat vol. I quan ens cansem de dir que no hi ha model de ciutat i que no hi ha projecte, doncs ara quan parlem del POUN, us delateu. Això ho diu vostè, hi ha el model. No, no. S'està queixant que s'ha de canviar el model, però no me'l diu. Jo he dit abans, estratègies que no s'han complert, objectius que no s'han assolit, idees que hi havia al darrere que han fracassat. Jo ho he explicat, però és igual. Jo crec que això es delata. I sincerament, vull dir... Jo tinc un mestre que em deia que els POUN són maratons, i és cert, i has de saber on està la meta, però no cal començar a redactar el POUN per saber on has d'arribar. Cada dia pren decisions que afecten el model de ciutat, i un govern o un partit ha de tenir un determinat full de ruta bàsic, tampoc cal la complexitat d'un pla general per saber cap on va la ciutat. Nosaltres sí que estem convençuts que estem en un canvi d'època i que la ciutat necessita un canvi de model molt clar. Algunes coses del POUN del 2003 són positives. I com el dibuixa? Però en general, un Alfredo, vull dir, el senyor Vega, perdó. No. Ja en parlarem de propostes, però diguéssim, jo el que demanem també és un cert diagnòstic clar. El senyor Sampi ho ha dit, creuen que sí, que s'ha de revisar. No tenim temps ara per tant detalls. En canvi, el PSC sembla que no. No, no, escolti. Envia missatges contradictoris, que en campanya sí, ho hem de revisar, però ara... Jo no he dit que no s'hagi de revisar. Com a mínim ens arriben inputs contradictoris. Nosaltres creiem que és un canvi d'època, que s'ha de canviar el model, però no s'han de fer canvis perquè s'executi allò que estava previst el 2003. S'han de fer canvis perquè canviï el model, i això és important. Si nosaltres no estem pensant en què hem de canviar paràmetres, condicions, detalls, com passa amb Can Colomer, que no entrarem ara si era compliment de sentència o no, per ampliar el termini en què es pot fer perquè es continuïn mantenint els 4.000 habitatges que estaven previstos el 2003. No creiem que s'hagi de fer. Creiem que s'han de canviar per canviar el model.
i canviar les essències. Una ciutat que té 15.000 habitatges buits no pot tenir un pla que dimensiona 25.000 habitatges més nous a urbanitzar. Si no pot ser. No pot ser, i aquí una reflexió que ha fet senyor Veiga i que és preocupant, que pensem en guanyar població que expulsa l'àmbit central metropolità. No, dic que vindrà. Però aquest és un error gravíssim. Si separem residència de treball, estem caient amb l'error que hem caigut temps abans. Sí, sí, perquè és clau, perquè Terrassa guanya població i no guanya llocs de treball. I aquest és un tema clau. I el nou pla general això ho ha de tenir molt clar. O sigui, residència i treball han d'anar de la mà. I s'han de planificar i projectar conjuntament. Perquè si no, continuarem incidint amb la problemàtica que tenim ara. I acabo, ens demanaves brevetat, apunta alguns reptes. El senyor Veiga deia, ostres, jo crec que l'Ajuntament ha anat prenent decisions que ens obliga a sincronitzar el planejament amb aquestes decisions. Mobilitat. Mobilitat és un tema clau avui dia. I mobilitat no és només gestionar trànsit, posar semàfors i senyalització. Mobilitat és gestionar usos. I nosaltres hem insistit ja fa molt de temps on van activitats comercials o grans activitats comercials, on va comerç de proximitat, on es col·loquen determinats equipaments. O sigui, el pla general, al final, des de la regulació i el posicionament d'usos i equipaments, condiciona temes de mobilitat que són claus. Temes com el de l'anella verda. Si realment ens creiem l'anella verda, i no és un tema de protecció, sinó de valorització d'un espai natural, forestal o rural, el pla general i el que passi dins de la ciutat ho ha d'incorporar. I una cosa prèvia, i que a vegades ens oblidem, i és acabar d'escurar els potencials de la ciutat. A Terrassa hi ha molts buits urbans. Hi ha molts solars, hi ha molta capacitat de créixer, que no cal delimitar més sectors, i que el POM també s'hauria de plantejar com guanyem eficiència i optimitzem allò que ja tenim, per una qüestió d'eficiència ambiental i econòmica també. Senyor Isaac Albert, d'Esquerra Republicana, més. Bé, ja s'està dient tot, eh? Jo sí que coincideixo amb el senyor Veiga, sí que hi ha model, i sí que sabem on anem. Ho vam aprovar el 2003. El que està en debat és si el model i cap on anem, en aquests moments això és vigent o no ens interessa o seguim pensant que ha de ser... Vigent ho és, el que no és pertinent. Exacte. Vigent ho és, perquè està aprovat. Per això aquest és el drama, aquest és vigent. Sí, això és el que s'ha de veure. Tenim model i sabem cap on anem. I el que hem de decidir és si volem aquest model i volem seguir anant cap on ens dibuixa aquest model. Nosaltres sempre hem dit... Jo recordo, si m'equivoco, corregeix-me, el planejament urbanístic es va aprovar per unanimitat l'any 2003, el va aprovar tots els grups polítics, fins i tot els que estaven a l'oposició, al govern. Però sí que és cert que la transformació urbanística de la ciutat ha sigut molt, molt, molt important. I el que ha guanyat la ciutat i la ciutadania és molt poc. I això també és una reflexió que ens haurem de fer. Més enllà d'unes quantes... deixem ser dolent, però més enllà d'unes quantes places dures, hem guanyat la ciutadania, la ciutat, ha guanyat poc. Hem transformat molt, l'hem fet més amable, segurament més agradable, però la ciutat ha tingut poc benefici pel ciutadà. En canvi, sí que ha guanyat diners i sí que s'han guanyat molt els que en el seu moment van transformar les seves fàbriques en pisos. I això és una... Jo crec que és objectiu, que és així, i segurament és indispensable. Però, en resum, el que tenim és una ciutat que ha crescut, i que ha crescut bastant, i molt ràpid, bé, ordenadament, des de dintre, amb una transformació urbanística a dintre, però que encara ens queda una gran part del perímetre per créixer, i ens dibuixa una ciutat tranquil·lament de 250.000 habitants, com a mínim. Escolta, si estem parlant de 25.000 pisos, i estem a 220.000 habitants, i en cada pis pot viure de mitjana dues persones, vaja, no cal ser molt científic per arribar a valorar la ciutat que tindrem si això es desenvolupa. I això té a veure amb mobilitat, però també té a veure amb equipaments. També té a veure amb equipaments sanitaris, equipaments educatius, equipaments esportius, etcètera, etcètera. O sigui que la reflexió crec que és molt pertinent, és a dir, el model ens interessa encara aquest model, ens interessa ser la segona ciutat de Catalunya en nombre d'habitants, això ens aporta alguna cosa de benefici, i aquesta és la reflexió. I l'altra, que ho deia el senyor González, que ja t'ho he dit a la primera intervenció, jo ho comparteixo. És cert que hi ha discussions que hem de tenir perquè són puntuals i ens porten a parlar d'un espai concret, però crec que toca començar a debatre d'una forma conjunta a la ciutat, perquè quan parlem de model
no parlem de Can Colomer o de les Aimerigues o de la Potesud, parlem de tota la ciutat. I en aquest moment, últimament, a la ciutat, parlem massa de temes puntuals, no? de pedaços, que a vegades és indispensable. Però la reflexió que ens porta aquí i que estem tenint aquí, que vam tenir l'altre dia en el ple, és a dir, home, comença a ser hora de que agafem la ciutat i l'analitzem conjuntament. Màgicament, senyor Albert. Acabo, i repeteixo, hi ha dos temes que per vegades són importants. Recuperar espai industrial a dintre de la ciutat, una indústria nova, vam treure els telers perquè enteníem que no havien d'estar a dintre, a costat dels carrers, a costat dels veïns, però ara hi ha una altra indústria, hi ha una altra... Hi havia una previsió, no? I aquí es tracta de començar... No, els sectors de transformació, bàsicament, treien activitat industrial i posaven habitatge. Clar, i ara es tractaria al revés, menys habitatge, més indústria, o més productivitat. Senyor Samper, del Partit Demòcrata, això ara estàvem tocant temes que l'afecten a vostè molt directament en el seu àmbit de responsabilitat. I a més, una de les conseqüències de que un hagi quedat molt ben situat a les eleccions és que et poden trepitjar idees, no? I el senyor Matilla m'ha trepitjat una. Abans, quan feia la referència a que es va dissenyar un pou en el seu moment on no lligava residència en treball. I això és molt important. Quan aquí hem tingut, doncs, durant un temps, un element que és la taxa d'atur, que sempre ha estat un puntent per sobre de ciutats clavades a la nostra, sempre el més fàcil de recurs és el de Sabadell, aquí és on està l'explicació. És a dir, el propi POM et pot dibuixar quina és l'explicació de que tu tinguis un punt més de taxa d'atur i des per què. Doncs perquè quan hi ha aquesta absorció de gent que ve de fora a Terrassa, ve gent de totes les condicions socials, laborals, de totes les qualificacions. I, sobretot, quan, a més, es dona la circumstància de que els pisos en aquella època eren un punt més baratos que no pas els de Sabadell, que els de Cerdanyola, que els de Sant Cugat, per suposat, i que els de Barcelona, per suposat, doncs acostuma a venir la gent amb menys recursos. I aquesta gent amb menys recursos, quan tenim una època de crisi com l'hem tingut, són les que tenen després moltes més dificultats doncs per poder-se tornar a inserir en el món laboral. No? Per tant, doncs, el que deia el Xavi és del tot cert i hem de ser capaços d'equilibrar el creixement residencial amb la capacitat de tenir els espais suficients com perquè les polítiques actives de promoció econòmica tinguin cabuda també de sol. Que això, us ho dic jo, perquè m'afecta a mi, no és fàcil. No és fàcil justament perquè també el propi POM doncs fa que hi hagin impossibilitats de dur a terme allò que està escrit, doncs perquè ara, senzillament, els propietaris no tenen la capacitat o no voldran arriscar-se a tenir uns costos d'inversió que saben que a dia d'avui no tindran sortida ni a títol de lloguer ni a títol de propietat amb la venda de les naus que ells construeixen. No? Per tant, jo diria que seguim estant, malgrat que en política sempre es busca doncs, trobar la diferència, jo crec que en un punt de molta unanimitat en què, si més no per la via de les modificacions puntuals, que jo m'agradaria deixar ben clar que no són pedaços, o no tenen per què ser pedaços, és a dir, jo crec que podríem agafar, i entre tots, si som capaços de dir, obrim el debat ara de la modificació, doncs començar-lo a obrir, començar-lo a discutir, i marcant unes pautes i unes línies clares de tots, anar marcant de forma ràpida aquelles modificacions puntuals que siguin més necessàries i més urgents. Se n'ha parlat abans també de Can Guitart. És obvi que Can Guitart a dia d'avui no es pot desenvolupar com es va escriure en el seu moment. No es pot, senzillament. No? I per tant, penso que tenim mecanismes per fer-ho i si existeix aquesta voluntat, jo penso que el que hem de fer és tirar endavant. I per últim, crec que abans ho ha dit el Javi, crec que quan va dir l'altre dia en el ple el tinent d'alcalde Armengol que el POM estava vigent, estava parlant que estava vigent jurídicament. És a dir, el POM és un document, em corregirà el Xavi si m'equivoco, que als 12 anys de la seva creació, si no es fa un de nou, es prorroga automàticament fins que no es faci la revisió. Senyor González, de Ciutadans. Bueno, como estoy viendo que el señor Vega necesita razones para, en fin, para alinearse con el resto de partidos en la necesidad de revisar el POM, yo le daré unas cuantas más, aunque aquí ya se han puesto muchas encima de la mesa y muy buenas. Yo voy a decir que em doni raons per modificar. Raons, yo le daré muchas raons. Porque hay una premisa de la que nosotros partimos, que es que hay mucha planificación que no se puede hacer en la práctica y hay muchas cosas que se deberían hacer que no están planificadas. Yo lo centraría en esta frase para poder explicar varias cuestiones.
lo cual demuestra que es anacrónico y lo cual demuestra también que sí que vamos de parche en parche, al contrario de lo que ha comentado ahora el señor Samper. Por un lado, más allá de los modelos que cada uno pueda tener en mente en función de sus ideas políticas, pero más allá de eso hay cuestiones que tienen que ver con la accesibilidad, hay cuestiones que tienen que ver con el medio ambiente, que en el 2003 a lo mejor era un lujo, pero hoy en día son una necesidad irrenunciable por parte de una mayoría de la ciudadanía. Están las cuestiones, por ejemplo, en Tarrasa concretamente, la recogida neumática, que tiene mucha afectación en amplias zonas residenciales y la ciudadanía. Y a la hora de construir hay que dejar claro si se va a desarrollar el plan que en su día se prefijó o no se va a desarrollar para que esa afectación esté o deje de existir. ¿Hay afectación en los polígonos? Claro que lo hay, lo ha planteado el señor Matilla y yo le daré un ejemplo concreto. El polígono industrial que hay entre Glorias Catalanas y la calle Duero tiene problemas de licencias, tiene problemas de ampliación también de actividad porque están afectados de una manera muy seria por el PON actual. Un caso similar como ocurrió no hace demasiado tiempo con Acofarma, de recuerdo por todos. ¿Cómo se van solucionando estas cosas? A base de parches. ¿Y por qué digo que son parches? Porque muchas veces hay que solucionarlos, pues bueno, hay determinadas, bueno, por cuestiones judiciales, por cuestiones que muchas veces vienen sobrevenidas, pero el planteamiento, por ejemplo, de edificaciones que hubo en Vilar de Torresana, tengo que recordar que no salía adelante y se acordó con Esquerra Republicana que salía adelante disminuyendo la altura de las edificaciones. Es decir, si tú tienes un proyecto, ¿no? Quiero decir, es un ejemplo de cómo poder llevarlo adelante teniendo que negociar con partidos, que es legítimo y que todos entramos en este juego, pero es una muestra de ese parche, de ese no saber a dónde se va y a cualquier precio llevar adelante un determinado desarrollo urbanístico a cambio, ¿no?, de una concesión puntual a un partido político. Por lo tanto, eso es un parche también. ¿A dónde quiero ir a parar? Pues que evidentemente que las mayorías son las que son, pero precisamente yo encuentro en esto una virtud y una oportunidad pues para que la ciudad sea más plural. Y evidentemente yo no tendría demasiado miedo a abrirlo y pensando ya en cómo va a ser el final, como apuntaba muy acertadamente por el señor Isaac Albert, pero bien es cierto que él mismo también recordaba que se aprobó por unanimidad en el 2003 y que a día de hoy a ustedes les han aprobado todos los presupuestos. Gobernando en minoría. No es usted, también, por pasiva. Por lo tanto, quiero decir que no tengan miedo en eso. Y estem agraïts, també. Si el projecte de ciutat és compartit, si és integrador... Això és de senyor, està agraït, és de senyor. Vull dir que tenim una... Que és compartit és que s'ha de revisar, eh? Jo... Està compartit que s'ha de revisar. Respecte al... No sé. Però bé, s'ha de fer feina. Model, jo crec que això... Que cal obrir el debat. Jo tinc la paraula en aquell moment. Deixa'm acabar, senyor... González, sisplau, encara hem de sentir el Partit Popular. El senyor Vega és el portaveu del Partit Socialista, però jo m'agafo les paraules del senyor Mengol. Si l'oposició ho troba oportú, obrim-lo. Molt bé. L'última intervenció a propòsit d'aquest... Sí, molt, molt breument. O sigui, òbviament, a més de tots els exemples que han citat la resta de portaveus de grups municipals, a més d'això, insistir en la qüestió tan fàcil i tan senzilla que és un pla d'ordenació urbanística de l'any 2003 que preveia unes circumstàncies i un futur que no s'ha donat. Ja està, i és tan fàcil com això. És a dir, si preveus una situació que no es dona, que no succeeix, el que has de fer, la teva responsabilitat com a governant, i estem parlant del partit que porta 38 anys governant a l'Ajuntament de Terrassa, és assumir que això, afortunadament, no ho sé, senyor Vega, afortunadament no ho sé, perquè, com veu, tenim resultats que no són... Ha sigut tan clar, cada cop menys. Cada cop menys. Jo, més breus, mai talla ningú. Deixi'm acabar el senyor Rodríguez. El senyor Vega sempre m'ha de tallar perquè no suporta això, que li diguin que porta 38 anys governant i que hi ha coses en aquesta ciutat que no funcionen. Ja està. Hi ha coses de Terrassa que no funcionen, senyor Vega. I el POM seria un altre exemple. Si és un document de l'any 2003 que preveu una ciutat que no ha succeït, és una cosa que no ha funcionat. I vostès, que porten 38 anys governant, ho han d'assumir. I ho deien l'any 2005, però ara diuen que no. Ara diuen que és vigent i que potser no s'ha de tocar. Doncs, senyor Vega, no assumeixin vostès que potser s'han equivocat... Vostès potser s'han equivocat a l'hora de desenvolupar aquest pla d'ordenació urbanística i, per tant, acceptin que potser s'ha de revisar, s'ha de mirar i provin de parlar amb els altres 6 partits polítics d'aquesta ciutat, que jo crec que tots tenim un perfil obert i que volem arribar a acords i que volem treballar per aquesta ciutat i que moltes vegades deixem de banda les nostres sigles polítiques per Terrassa. Per tant, provi-ho i no tingui por, ja està. Molt bé, doncs canviem de tercio, que dirien en terminologia taurina.
per parlar d'un tema poc teoria, en aquest cas. Perquè Terrassa s'adhereix al... Té una mica, també. Una mica, també? Sí, cap allà a les Terres de l'Ebre, oi? Terrassa s'adhereix al Pacte Nacional pel Referèndum, promogut per l'Assemblea Nacional Catalana. L'ANC va fer arribar a ple una moció que proposava donar suport a les resolucions del Parlament del dia 6 d'octubre, donar suport a la celebració del referèndum, condemnar la politització de la justícia i donar suport als càrrecs electes jutjats per motius polítics. Tanmateix, va ser una victòria agredolça per l'ANC, perquè el punt que demanava donar suport a les resolucions del Parlament en favor d'un referèndum unilateral d'independència no va pas prosperar. Obrirem aquest meló, que és un meló sucós, un tema que tindrem poc temps per parlar-ne, i que només hi haurà una possibilitat d'intervenció per cadascú, de manera que els demano que sintetitzin en dos minuts, com a molt, quina és la seva posició i les seves impressions després d'aquesta votació. Senyor Alfredo Vega, d'alguna manera... També començo jo, una altra vegada. Sí, fem-ho així. És el que t'he portat 38 anys. Però hauria de tancar. És que sempre... D'alguna manera, l'abstenció o la posició del PSC va permetre aquesta adhesió de Terrassa al Pacte Nacional pel Referèndum. Ben bé, quina és la posició del seu grup? No ho han preguntat. El problema d'aquest punt, jo penso que és que cadascú entén el que vol, però el que era el segon acord deia el que deia. El que deia, bàsicament, que jo entenia que la solució... I el que diu aquest manifest és que ha de ser una solució pactada. I nosaltres creiem que la solució al problema de Catalunya és una solució política. Ni creiem, nosaltres tenim un posicionament clar, que és una aposta pel federalisme, però creiem que en aquests moments la sortida del problema de Catalunya passa perquè la gent voti. Voti, el que no hem dit és el què, que allà tampoc s'especifica, però que ha de ser, a més... ha de ser una votació que tingui conseqüències, que estigui reconeguda i que tingui garanties. Ara, jo entenc que aquest manifest, cadascú entén una cosa. Algú entén que s'ha de preguntar... Si ho presenta l'ANC és per votar la independència, entenc jo. No, no, escolti, el que diu el manifest, el que diu el primer punt, com deia el senyor, el moderador, crec que era molt clar. I era donar suport a una sèrie d'acords parlamentaris que van a la línia natural i nosaltres vam votar en contra. L'altre... No era per votar la independència, era un referèndum per la independència. El segon acord era el manifest, que també ho va presentar el senyor Matilla, que era el mateix, és el manifest que està fet d'això, i que diu unes altres coses. I que diu també la necessitat que aquest problema... jo crec, no es judicialitzi, no? Sí, i que estigui per aquesta via. I nosaltres ens vam posicionar en una extensió perquè és veritat que cadascú pot entendre una cosa diferent en la lectura, i això també és veritat. Per tant, nosaltres aquí vam adoptar aquest posicionament. I sí que creiem, més enllà dels casos concrets i tal, que la sortida al problema de Catalunya no passa tampoc per la judicialització. Estem pensant que és un problema polític i que, evidentment, s'ha d'abordar des de la política. I en aquest sentit vam votar els que eren una mica, que anaven en aquesta línia, els acords, en aquest sentit. Per tant, aquest és el posicionament nostre i el que vam mantenir i el que mantenim. I ja dic que l'acord segon, evidentment, cadascú farà una lectura d'una manera o de l'altra, perquè jo penso que també el propi manifest té algunes idees molt clares, però també té una certa ambigüetat, precisament perquè el que vol afavorir també són adhesions. Senyor Matilla, vostès des de Terrassa en Comú defensen un referèndum efectiu, inclusiu i també pactat. I els sectors independentistes els diuen... realment no és un brindis al sol, això? Quan es donaran a Espanya unes condicions, una correlació de forces que permeti que hi hagi un referèndum pactat? Però el pactat jo no ho vaig dir. Jo crec que en el manifest tampoc apareix. Però hi ha gent de la constel·lació, diguem, propera... Hi ha diversitat de posicionament respecte a l'independentització, no? El que passa és que nosaltres creiem que hi ha una qüestió prèvia, que és el que recull, creiem, el manifest del Pacte Nacional pel referèndum. I és que a Catalunya hi ha una immensa majoria de població, 80-85%, que reconeix que Catalunya és un subjecte polític sobirà i que té dret a decidir quin és el seu futur i quina és la seva relació amb Espanya. I això és un pas previ a l'opinió que pugui tenir després cadascú individualment, si votarà sí, votarà no, o a la proposta que hi haurà. I aquest és un fet important, perquè estar posicionat a favor del referèndum no és estar posicionat a favor de la independència.
I això hi ha qui ho ha intentat d'una banda i d'una altra, nosaltres creiem que no, i que això és important diferenciar-ho. Hi ha alguns que han anat més lluny, ara han tornat enrere, i alguns que no hi eren han arribat, i aquest és el fet important. I creiem que des dels comuns el que estem intentant ampliar és aquesta situació, que ens trobem en l'àmbit de consens, que és defensar que Catalunya té dret a decidir i que ha de votar i ha de decidir quin és el seu futur d'una manera lliure i pactada. I jo crec que això el Partit Socialista no ho reconeix de la mateixa manera. Quan parlen de federalisme, és un federalisme que sembla que sigui imposat d'una banda i d'una altra. Nosaltres creiem que si algun dia hi ha un estat federal o un federal que sigui, ha de ser la població de Catalunya qui ho decideixi, per tant, que amb Espanya pugui tenir una relació entre iguals. I el que sí que és cert és que, dit això, i que aquí engloba la gran majoria de la població catalana, sí que nosaltres creiem que quan parlem de referèndum ens estem referint a un instrument, que tu deies, inclusiu i efectiu. Efectiu, exacte. I aquest és un tema important. I aquí creiem que el primer acord, d'alguna manera, incloia algunes resolucions parlamentàries amb les que no coincidim, que posar dates, generar expectatives que després no es compleixen, com s'ha demostrat, o que no es podran complir, creiem que no afavoreixen avançar cap a aconseguir el dret a decidir i el dret del referèndum. I, per tant, creiem que les passes, i crec que també des dels comuns estan fent feina, i l'Isaac ho deia molt atentament al ple, i el procés de canvi que està obert a Catalunya no és l'únic que hi ha a la península i que hi ha a l'estat espanyol. Hi ha processos de canvi tant o més importants i de tanta o més profunditat que el català, com està passant a candidatures municipals, les Marees, o ha passat a Madrid, o està passant a Unidos Podemos. I creiem que el camí per avançar és tenir en compte també aquests processos. Senyor Albert, el senyor Matilla mostrava escepticisme respecte del tema de les dates. Vostès, en canvi, es mostren molt optimistes des del seu punt de vista i diuen que els catalans anirem a votar en referèndum abans del setembre. Realment ho creuen o és el discurs oficial que toca? Aquesta pregunta és bona. Sí, també. Aquest país votarà al setembre del 2017. Jo no en tinc cap dubte. I la pregunta no és si aquest país votarà o com farem el referèndum, sinó és què farà l'estat espanyol per prohibir el referèndum. I jo crec que aquest és el debat, fins on està disposat a arribar a l'estat espanyol. Ara el Xavi posava sobre la taula un tema que jo crec que, en el fons, és el tema central. O sigui, el resultat del referèndum, o fins i tot si hi ha referèndum o no, és un debat paral·lel. O sigui, reconeixem que Catalunya és una nació i, per tant, és un subjecte polític i, per tant, té dret a decidir el seu futur. I aquest és el debat. Aquest és el debat històric i que tenim en aquests moments. Un debat que, per cert, el Partit Socialista tampoc havia tingut mai. Havia acceptat històricament que Catalunya era una nació. Ha deixat d'acceptar que és una nació quan la nació ha decidit que vol decidir, no? I aquest estem al debat. El senyor González ho explica desacomplexadament moltes vegades. Escolta, el referèndum no hi serà, perquè si hi ha un referèndum vol dir que Catalunya existeix. I aquest, en el fons, aquest és el debat. I l'estat espanyol està fent el que està fent perquè té poques coses a fer. Perquè no pot acceptar que una comunitat autònoma sigui que el que per ells és una comunitat autònoma acabi sent un subjecte polític, una nació que pugui decidir el seu futur. Nosaltres estem molt, molt contents que la ciutat de Terrassa estigui adherida al Pacte Nacional pel referèndum, entre altres coses, perquè estar aquí vol dir que estem reconeixent i acceptant que el Parlament de Catalunya és la seu de la sobirania popular i que és un Parlament escollit democràticament, que democràticament ha decidit i decidirà fer un referèndum. I això és un punt per nosaltres importantíssim. Un moment, deixa'm acabar. Segona, estem reconeixent que la majoria de la població del país vol votar. I en aquest moment estem parlant d'un 80-85% de la ciutadania del país que vol votar. Un 50% de la població del país que ho vol fer sí o sí. Un 35% que ho vol fer acordat amb l'Estat. Aquí hi ha trampa. Jo també ho vull fer acordat amb l'Estat. Sens dubte, que voldria arribar a un acord amb l'Estat per fer-lo. El que no estic disposat és a supeditar la meva voluntat de fer el referèndum a que l'Estat me'l deixi fer o no. I aquest és l'altre punt de debat. Jo vull pactar amb l'Estat el referèndum, sens dubte. Ara, el que no estic disposat és que l'Estat no me'l deixi fer. I aquí és on hi ha el conflicte legal, polític, jurídic, que vulguin posar sobre la taula qualsevol dels altres grups parlamentaris. Content que la ciutat de Terrassa formi part de l'AMI i content que la ciutat de Terrassa estigui adherida al Pacte Nacional pel referèndum. Senyor Samper, del PDeCAT. Enllaço amb la contentor de l'Isaac. I m'agradaria destacar que no és casualitat. De fet, les darreres eleccions que es van fer, aquelles plebiscitàries, si no em falla la memòria, setembre de 2015,
doncs a Terrassa va guanyar Junts pel Sí. I, per tant, que l'Ajuntament, que partia d'una configuració diferent, a més les eleccions, com tots sabem, de municipals, sempre tenen uns resultats que normalment no tenen res a veure ni amb les autonòmiques ni amb les estatals, doncs no deixa de tenir doncs, una consonància amb el resultat que, insisteixo, van tenir aquelles eleccions que sí que tenien un clau element doncs, per lo que és el procés. Ja podríem parlar molta estona, no? Però jo voldria destacar avui, que ara crec que se li ha oblidat el senyor Albert, que el propi senyor Àlex, quan parlava de que calia adaptar el POUM a les necessitats actuals, i ho ha dit diverses vegades, i ha dit després... La norma s'ha d'adequar. La norma s'ha d'adequar, crec que has dit, les necessitats de la gent o de la societat... Tota la realitat, no? Doncs jo torno a dir, la mateixa necessitat que crec que hi ha hagut aquí unanimitat de que requereix una reforma del POUM, l'expressen més de 2 milions de persones de que, d'alguna manera, no estan conformes amb una relació que hi ha amb l'estat espanyol, com l'expressen, i ara ho parlava el senyor Matilla, molts milions de persones arreu de l'estat espanyol, en el sentit de que no estan d'acord amb el moment constituent que ara ja és caduc. I, per tant, això, l'Estat pot intentar posar-se una màscara un dia, 4 dies, 1 any, 5 anys, però no aturaran, com s'està demostrant, per exemple, amb el tema de les confluències, respecte a l'exigència d'un altre moment constituent, i no s'aturarà tampoc amb el tema del procés. Senyor González, de Ciutadans. Bueno, posar de relleu que si tota l'argumentació en favor del referèndum i del procés independentista es basa en una enquesta... doncs a mi em sembla que és molt feble, perquè d'enquestes tenim moltes, i moltes d'elles contradictòries, perquè de la mateixa manera, si tu li preguntes a la gent si vol votar en qualsevol aspecte de la seva vida en relació a lo públic, estic convençut que majoritàriament votarà que sí. Però d'aquesta manera també s'han fet moltes enquestes que diuen doncs, que la gent estaria molt contenta en un percentatge important, un 50%, doncs, que això fos una comunitat autònoma millorada, un percentatge també molt elevat que sigui formi part d'una Espanya federada, i el percentatge de gent que li agradaria un estat independent doncs, no, continua igual que el mateix de fa molts anys, d'un 20, 22, 24%. Vull dir que hi ha enquestes que són molt contradictòries a la pràctica, com una enquesta recent que també diu que la gent que defensa doncs, l'ensenyament únicament en català només ho diu, és partidari un 8% de la població. Clar, aquestes preguntes són incòmodes pel procés, són incòmodes pel procés independentista, són incòmodes pels governs nacionalistes que mai ho han preguntat en el CEO, i majoritàriament en aquest aspecte, en el lingüístic, doncs proclama la gent que en un 80% li agradaria un model trilingüe, en català, castellà i en anglès. Vull dir que enquestes es poden fer de moltes maneres i preguntant coses que al cap i a la fi poden resultar contradictòries depenent de qui faci les preguntes. Dit això, evidentment, la nostra postura no cal ni que l'expliqui, perquè és sobradament coneguda. Evidentment, nosaltres farem una reflexió, dues reflexions voldria posar sobre la taula. Per una banda, aquells partits doncs, que manifestament no es declaren independentistes, doncs, que estiguin donant-li voltes a les rodes de veure com es poden... com poden no quedar-se fora de tot això, de tot aquest discurs, doncs, amb arguments que són força complicats com a... reflectit sobretot el senyor Vega del PSC, que cada vegada que ha de justificar el seu vot en relació en aquestes en les circumstàncies que envolten el procés, doncs són arguments molt cargolats, no?, que aclareixen el poc. No senzill, vostès van votar, evidentment, una proposta de l'ANC, el referèndum, evidentment, és un referèndum doncs, per trencar la convivència a Catalunya i per trencar la convivència amb Espanya. No, allí diu... I en això nosaltres no ens trobarem, tenim un discurs doncs, molt clar. I una segona reflexió. Tot aquest enrenou realment valdrà la pena per posar de president de la Generalitat al senyor Oriol Junqueras? Vull dir, tot aquest enrenou paga la pena que el senyor Junqueras, que està molt calladet les últimes setmanes, doncs tot això val la pena perquè Esquerra Republicana tingui el poder a Catalunya per governar una comunitat autònoma? Molt bé, escoltem la darrera intervenció d'aquesta nit, que serà del senyor Rodríguez, del Partit Popular. Sí, se hablaba ahora de encuestas y de, ¿no?, esta inmensa mayoría de la voluntad de la ciudadanía de Cataluña de querer votar.
Yo he traído un pequeño ejercicio de comparativa, ¿eh? Con datos reales, no una encuesta o aquello que nos gustaría. Y he cogido dos procesos de participación muy parecidos o muy cercanos en el tiempo, como fue el 9N y las elecciones municipales de 2015. Tarrasa tiene un censo electoral de 153.332 votantes. El 9 de noviembre de 2014, cuando se hizo el famoso 9N, pudiendo votar mayores de 16 años, que por tanto el censo electoral sería mucho más amplio, votaron 58.190 personas en Tarrasa. En las elecciones municipales, con un 52% de participación, votaron 80.206 personas. Insisto, el 9 de noviembre votaron 58.190, que supone poco más de un tercio de los electores, muy amplificado, que tiene Tarrasa, porque podían votar, insistimos, mayores de 16 años. Esto al Partido Popular le lleva a la pregunta de ¿es realmente necesario este pacto por el referéndum? ¿Es realmente tan mayoritario esa voluntad de la ciudadanía de Tarrasa y de Cataluña de querer votar? Los datos reales a nosotros nos dicen que no. ¿Es legítima la voluntad de querer votar en un referéndum sobre la independencia de Cataluña? Sí. ¿Es viable legalmente? No. Y lo que nos gustaría explicar, o lo que me gustaría a mí explicar como representante del Partido Popular en Tarrasa, es que no se le puede pedir al gobierno central español que permita un referéndum para que una parte del territorio o una parte del Estado español se separe. Es imposible. No se le puede pedir al gobierno central que permita esto, porque no lo permite la ley, y no se le puede pedir al gobierno central que autorice algo que no es legal. Y además, el Partido Popular lo que entiende es que la soberanía reside en el conjunto del pueblo español y no en una parte de la parte. No en una parte, en todo caso independentista, federalista, confederalista, de una parte. En este caso, de una de las comunidades autónomas de España, como es Cataluña. Y no se le puede pedir al Partido Popular y al Gobierno central que deje de creer que la soberanía reside en el conjunto de la población española. Indicaba algo muy interesante el señor Xavi Matilla. Hace 5 años, cuando comienza todo este periplo independentista, era impensable creer que habría un partido como Podemos que obtuviera 71 diputados en el Congreso español y que creyera en el referéndum o en el derecho a decidir de Cataluña. Si algún día, obviamente nosotros estaremos en contra, pero si algún día la mayoría, por los cauces legales, debe determinar en el Congreso de los Diputados que se puede modificar la Constitución y, por tanto, permitir un referéndum de autodeterminación en cualquiera de las 17 comunidades autónomas de España, pues adelante. Pero a día de hoy no se puede. Y como no se puede, no se le puede exigir al Gobierno central que lo permita. Y me dejo de comentar lo que terceros países o la comunidad internacional opinaría de un referéndum unilateral únicamente en Cataluña. Ahí no voy ni a entrar. El problema no es, por tanto, únicamente el Gobierno central, no es, por tanto, únicamente el Partido Popular, sino que los independentistas catalanes saben a día de hoy que no pueden hacer ese referéndum, que no tendría validez, que no tendría reconocimiento internacional y, por tanto, que no pueden seguir por esta línea. Otra cosa es que les interese políticamente. Y decía el señor Vega del PSC. El PSC está a favor de un referéndum y yo le pregunto al señor Vega si se sometiera a votación o se celebrase el referéndum y el resultado fuera que sí, que la opción ganadora es la independencia de Cataluña, el PSC y el Partido Socialista lo aceptaría o harían ustedes como la OTAN. Pero, no, no, hemos dicho acordado, acordado y en unas condiciones, porque usted está bien. Digo, es que la ley no ho permet, és que la llei es pot canviar. Partido Socialista del PSC, si aceptarien, si aceptarien el resultat, ho harien com la altra. No, no, però és que la llei es pot canviar. Aquesta és la voluntat. Vostè és que havia de començar per aquí. Nosaltres no mourem. Nosaltres és el que no creiem. Creiem que en aquests moments s'ha d'apropar, que és el que diu una mica aquest acord, s'han d'apropar postures, s'han d'acordar situacions... Li ha d'explicar a vostè, als seus companys d'Extremadura, d'Andalucía, d'Astúries, de Madrid... Aquest és el problema del PSC, que no volen fer, ja està. I que estem a l'AMI, li expliques que estem a l'AMI també? Sí, per suposat que sí. Bé, no tenim temps per més, és un tema complex que de ben segur que tractarem en altres debats, atès que el país està plenament immers en aquest anomenat procés. Voldríem deixar constància també que, com sempre, nosaltres hem convidat a la representant de la CUP, la senyora Maria Sirvent, però que per temes d'agenda no ha pogut ser avui aquí amb nosaltres. Agraïm als nostres convidats que ens hagin acompanyat i que ens hagin exposat les seves reflexions. Gràcies i fins a una altra ocasió, i gràcies també a tots vostès per la seva atenció. Gràcies.